Presidenta, señoras y señores diputados, consejera señora Parlón, la Cataluña del señor Illa, donde supuestamente el Quilafá la paga, sigue liderando todos los rankings delictivos en España, en homicidios, violaciones, narcodelincuencia, yihadismo y también en ocupación ilegal. Y sobre este último tema que nos ocupa, valga la redundancia, nos queremos preguntar, en primer lugar, ¿cuántas ocupaciones hay realmente en Cataluña? La izquierda suele decir que Vox magnifica el problema de la ocupación, que exageramos, y para ello utilizan una trampa y voy a intentar explicarlo brevemente. Cataluña en 2024 registró un total de 7.000 usurpaciones y allanamientos de morada, el 42,6% del total nacional según el Ministerio de Interior. Pero es que estos datos, siendo ya graves, no reflejan ni de lejos el alcance real del fenómeno de la ocupación en Cataluña, porque las ocupaciones son muchas más de las que se denuncian en vía penal. Muchas personas no acuden a la vía penal porque en derecho penal existe el principio de personalidad, de que la responsabilidad penal es personal y de que nadie puede ser castigado por un hecho ajeno. Y, por tanto, aunque consigas identificar a los ocupas al inicio del procedimiento, si es que lo consigues, si los ocupas luego cambian a lo largo del procedimiento, en un momento posterior o en el momento del desalojo, allí hay otras personas, el procedimiento se tiene que archivar y volver a empezar. Por eso muchos abogados descartan la vía penal y recomiendan a sus clientes acudir a la vía civil, donde hay hasta 4 tipos de procedimientos distintos para recuperar una vivienda ocupada. Pues bien, según la estadística judicial del Consejo General del Poder Judicial, estos 4 tipos de procedimientos civiles arrojaron en 2023 en Cataluña más de 17.000 juicios para hacer frente a los ocupas y también a los inquiocupas, que son aquellos que sustituyen la patada en la puerta por el incumplimiento de un contrato previo en el que dejan de pagar la renta. El problema, por tanto, es infinitamente mayor al que reflejan las estadísticas del Ministerio del Interior y al que los sucesivos gobiernos de la Generalitat han querido admitir. Otra pregunta que conviene hacerse es por qué en Cataluña hay muchas más ocupaciones que en el resto de regiones de España. ¿Alguien cree que esto es por casualidad? Evidentemente no. La cruda realidad es que aquí separatistas y socialistas que han gobernado durante 40 años han tolerado y consentido la ocupación ilegal. Esquerra, Junts, los comunes, el PSC han sido condescendientes, cuando no cómplices, de los ocupas y de aquellos polvos, estos lodos. Lo explicaré de una manera muy gráfica para que me entienda todo el mundo. Igual algunos no quieren acordarse de lo que se vivió en Cambiés hace una década. ¿Se acuerdan? Tras 17 años ocupando impunemente un edificio en el barrio de Sants, un juzgado ordenó el desalojo de los ocupas en mayo de 2014. La respuesta de la extrema izquierda de los ocupas no se hizo esperar. Varios días de destrozos, quema de contenedores, agresiones brutales a la policía y el orden de la ciudad en jaque. Finalmente, el alcalde de Barcelona, el señor Xavier Trias, del partido de los oportunistas de Junts, que ahora van de dignos y de concienciados con este tema, se asustó y ordenó la paralización del procedimiento, del desalojo. Resultado, los ocupas ganaron el pulso a la autoridad y volvieron al edificio donde siguen a día de hoy. Y no fue el único caso. Más tarde nos enteramos de que el Ayuntamiento de Barcelona, también por obra y gracia del alcalde Trias, había estado años pagando el alquiler a los ocupas del Banc Expropiat de Gràcia. Ojo, no solo el alquiler, también el IBI, las basuras, la comunidad y todos los suministros. Es decir, los catalanes sin vivienda y Junts pagando piso a los ocupas. Pues este es el resumen de por qué Cataluña es el paraíso de los ocupas, no solo en España, sino también en Europa. Porque ustedes, PSC, Esquerra, Junts y los comunes de Colau, son cómplices por acción y omisión de estos delincuentes, que saben que en Cataluña hay leyes que les protegen y gobiernos que les toleran. Y quiero referirme también a la responsabilidad que tienen todos ustedes por su acción legislativa, porque han aprobado leyes como la Ley Catalana 24/2015, reformada por el Decreto Ley 17/2019, que legitimaba la ocupación, que otorgaba derechos a los ocupas, que reconocía de facto la ocupación como un modo de acceder a la vivienda. Delirante, absolutamente delirante. Y hay que recordar, además, que el PSC ha aprobado hace unos meses, señora Parlón, el decálogo de empadronamiento de la Generalitat de Cataluña. Y expresamente se dice en él, atención, que hay que empadronar a las personas que vivan de forma irregular en una vivienda. En fin, manda narices el PSC promoviendo el empadronamiento fraudulento de inmigrantes ilegales y de ocupas. Por tanto, desde Vox les volvemos a exigir que dejen de legitimar la ocupación. Los poderes públicos deben transmitir un mensaje claro, rotundo, de condena de la ocupación ilegal, sin eufemismos, sin medias tintas,
sin falsas distinciones inventadas entre ocupaciones delincuenciales y no delincuenciales que solo hacen que legitimar a miles de ocupas. Todo aquel que ocupa es un delincuente y los delincuentes no pueden tener más derechos que los catalanes honrados. Y ahora me quiero referir a los perversos efectos de la ocupación ilegal en la seguridad de los barrios y en el acceso a la vivienda. Todo el mundo sabe que las ocupaciones ya no son espontáneas, son indiscriminadas y masivas. Afectan a todo tipo de propietarios y generan importantes conflictos sociales y vecinales, sobre todo en los barrios más humildes. Las ocupaciones están provocando que muchas familias se tengan que ir de sus barrios y están destrozando la paz social y la seguridad de los catalanes. Basta ver lo que ha sucedido en Salt, donde ya hemos comprobado qué pasa cuando el imán de una comunidad islámica intenta ocupar una vivienda y no lo consigue. Que lanza a toda una avalancha de fieles a incendiar las calles, a provocar disturbios y a asediar una comisaría de los Mossos d'Esquadra para disputarle a la policía el control y la autoridad. ¿Y el actual gobierno socialista del señor Illa qué ha hecho? Pues en vez de detener a este delincuente, median con el imán ocupa para intentar darle una vivienda por la puerta de atrás. Vivienda que no tienen la mayoría de familias españolas en situación de vulnerabilidad real. Y les preguntamos, ¿qué tienen que hacer las familias catalanas? ¿Qué tienen que hacer para tener una alternativa? ¿Quemar las calles, como el imán de Salt? ¿Ponerse un hijab? Porque ustedes protegen a los delincuentes y protegen a aquellos que acaban de llegar, incluso de forma ilegal, a Cataluña, pero abandonan a los catalanes vulnerables. Y vamos a hablar también del acceso a la vivienda, porque la ocupación es un delito que tiene un impacto directo y dramático sobre la vivienda. La indefensión de los propietarios cada vez es mayor. Son más los particulares que prefieren poner a la venta su piso o buscar otras fórmulas más seguras antes de poner en alquiler su vivienda. Los portales inmobiliarios acumulan cada vez más anuncios de pisos a la venta que no se pueden visitar porque están ocupados. Miren, solo en la provincia de Barcelona el portal inmobiliario Idealista anuncia 6.778 viviendas en venta que no se pueden visitar porque están ocupadas. Y lo grave es que el problema no es exclusivo de los portales inmobiliarios. La Agencia Catalana del Habitatge tiene más de 1.000 viviendas sociales ocupadas también. Y es inadmisible que los ocupas, ¿verdad?, perjudiquen a las familias vulnerables que han cumplido los requisitos legales y esperado pacientemente durante años y les pasen por delante. No hace falta ser muy despierto para ver la afectación que la ocupación ilegal tiene en el mercado de vivienda y del alquiler. Incremento de requisitos, incremento del precio y retirada, obviamente, de viviendas del mercado de alquiler. Es absolutamente de cajón. Y eso lo demuestran los datos, por mucho que los socialistas intenten maquillarlos con mentiras. Miren, Sánchez presumía la semana pasada, en sus propias palabras, de que los precios han bajado en Cataluña un 3,7% en zonas tensionadas. Falso. La oferta de viviendas disponibles en Cataluña se ha desplomado un 26% en 2024 y sus precios se han disparado un 11% tras aplicar la ley de vivienda. Y ante toda esta situación, la pregunta definitiva, señora consejera, es ¿qué va a hacer el Departamento de Interior? Porque la carta de presentación de la señora Parlon, y todos lo recordamos, al frente de la Consellería de Interior fue erigirse como azote de la ocupación ilegal en Santa Coloma de Gramenet. Consellera, han pasado 230 días de gobierno del PSC y no hemos visto ni una sola medida del gobierno del señor Illa frente al gravísimo problema de la ocupación ilegal. Absolutamente nada. En mayo presumía usted de números en desocupaciones y nos preguntamos ¿qué ha pasado cuando ha llegado al Departamento del Interior? Todos son excusas, todos sus anuncios se han desvanecido. Y por eso le queremos preguntar en esta interpelación ¿qué medidas va a adoptar el Departamento de Interior, su consejería, para hacer frente al grave problema de la ocupación ilegal? Muchas gracias. A continuació, per respondre, té la paraula la consellera d'Interior i Seguretat Pública, l'honorable senyora Núria Parlon i Gil. Moltes gràcies, president, diputats, diputades.
Aquesta és una interpel·lació que coincidirà, crec, més o menys amb la que després farà el grup del Partit Popular. Per tant, potser veuran que en alguns moments repeteixo una part de l'argumentació davant de la problemàtica de l'ocupació. La problemàtica de l'ocupació no es pot enfocar des d'una visió clarament tendenciosa, com acaba de fer, en aquest cas, el portaveu de la Comissió d'Interior i el diputat Macián. Sota el meu punt de vista, crec que aquest tema s'ha d'abordar amb seriositat i, sobretot, hem d'entendre que estem fent front a una realitat molt complexa. I ara explicaré el perquè. De fet, a Catalunya es produeixen, i es van produir, i això vostè té les dades, 6.265 ocupacions que han estat consumades, és a dir, que s'han produït, i 2.055 han estat temptatives d'ocupació, és a dir, que no s'han dut a terme, el que vol dir que hi ha feina policial, feina que fa la policia local a tota Catalunya de la mà del cos de Mossos d'Esquadra. I després explicaré quines són les mesures que el Departament desplega, no ara que governa el PSC, ja les desplegava abans en els casos en els quals aquestes ocupacions clarament s'han d'evitar i s'han d'avortar. Ara bé, dic que és un fenomen complex perquè hi ha una dada que és molt important, que vostè no ha remarcat avui aquí en la seva intervenció, que és el fet que el 61,8% de les ocupacions s'estan produint en habitatges que no estan en ús o que estan en construcció. Per tant, Catalunya té un greu problema d'accés a l'habitatge, i això és innegable, i el govern està prenent mesures en aquesta direcció per fer més habitatge que la gent pugui pagar amb els salaris que té i adequar-lo a les diferents necessitats de la vida, de la gent més jove, de la gent gran, etc. Hi ha un parc d'habitatge que no està complint amb la seva funció i és obligació del govern, però també dels promotors d'aquests habitatges, de fer-los complir amb la seva funció, perquè hi ha necessitats reals d'habitatge a Catalunya. Cosa diferent són les ocupacions delinqüencials que es poden donar fruit també d'aquesta deixadesa. Davant d'aquestes ocupacions delinqüencials, que moltes d'elles estan vinculades a gent que fa plantacions de marihuana, que es dedica a traficar droga, que es dedica a fer frau de fluid elèctric, aquí hi ha diligència i actuació policial en tots els casos, o en gairebé tots els casos, amb investigacions que són clarament complexes, però que es porten a terme, sense anar més lluny. I són dades no de la Conselleria d'Interior, són dades, en aquest cas, del conjunt de suport policial que ha fet el cos de Mossos d'Esquadra en desallotjaments de caràcter judicial, a un total de 5.142 per any. D'aquests, el 47% són desallotjaments efectivament que s'han realitzat amb suport policial. I em dirà, i els 35 restants què passa? Doncs s'han suspès abans de la data prevista també per ordre judicial, igual que és obligatori per llei empadronar les persones encara que estiguin en un habitatge irregular, factor que vostè hauria de conèixer. I crec que no està en contra de complir les lleis. Per tant, el fenomen de l'ocupació s'ha d'abordar amb contundència sempre i quan aquestes ocupacions estiguin clarament relacionades amb l'activitat delictiva, com així s'està fent per part del Departament d'Interior. Sense anar més lluny, miri, li donaré més informació que crec que és important que pugui conèixer. Des de l'any 2019, el cos de Mossos d'Esquadra té la Unitat Central de Conflictes en l'Habitatge. Aquesta unitat està especialitzada en el seguiment, la homogenització i la proposta de procediments en treball en els àmbits de les ocupacions i els desnonaments. Perquè li vaig a dir una cosa, vostè m'ha tret que jo era alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet i que lluitava contra l'ocupació. Li puc dir que les ocupacions de persones vulnerables no va haver cap veí de Santa Coloma de Gramenet que anés a l'Ajuntament a demanar que hi hagués un desallotjament. Si les persones es comportaven de manera adequada i de manera correcta.
Les ocupacions que els veïns demanen diligència i actuació immediata i eficaç són aquelles que estan vinculades en l'activitat delinqüencial. I mentre no tinguem una resposta adequada pels problemes d'habitatge, com ja li deia que el govern s'ha posat a treballar de valent per resoldre'ls, nosaltres, almenys des de Mossos d'Esquadra, des del cos de Mossos d'Esquadra, de la mà del Poder Judicial i amb els instruments que tenim per dur a terme les investigacions on tenim ocupacions consumades i on tenim plantacions de marihuana i tenim activitat delictiva multireincident en molts casos, és combatre prioritàriament aquestes ocupacions, que és el que estem fent i és el que continuarem fent a tot arreu. Perquè, com li deia, aquesta unitat es va crear el 2019 i es va reforçar el 2023. I es va reforçar precisament treballant amb les unitats i àrees regionals de seguretat ciutadana, proximitat i atenció amb les víctimes. En quin objectiu? Coordinar, supervisar i avaluar el tractament dels conflictes en l'habitatge amb estratègies preventives. El cos de Mossos d'Esquadra té un protocol de treball en el cas de les ocupacions que és públic, que deixa ben clar que s'han de garantir, en el cas que es dugui a terme una desocupació, si hi ha persones en risc de vulnerabilitat, s'ha de donar una sortida habitacional. Què fem? Els deixem al carrer? No els empadronem? Que no tinguin assistència mèdica? Que no puguin anar a un CAP a atendre's quan estan malalts o que no puguin estar els seus fills i filles escolaritzats? De què estem parlant? Aquest és un tema que s'ha d'abordar amb seriositat i contundència absoluta contra l'ocupació delinqüencial. I aquella que tingui una component de vulnerabilitat és responsabilitat dels poders públics també, de la mà dels ajuntaments, de trobar una solució i una alternativa habitacional a aquelles persones, especialment si tenen infants a càrrec. I això ho saben molt bé tots els alcaldes i totes les alcaldesses, independentment del seu color polític. Independentment del color polític. Potser vostès encara no tenen alcaldes o alcaldesses i no saben del que estic parlant. Però hi ha una línia vermella entre la vulnerabilitat social associada a la necessitat d'habitatge, que mentre no tinguem els recursos s'ha de donar una alternativa. I davant de l'ocupació de caràcter delinqüencial, tots els recursos que tinguem a l'abast per combatre-la, sí, perquè perjudiquen la convivència, evidentment, perquè fan mal a la bona entesa i fan mal també i abonen el seu discurs de voler associar la immigració moltes vegades amb l'activitat delictiva i moltes vegades amb les ocupacions. Perquè part d'aquestes ocupacions a les que vostè fa referència no són només persones estrangeres, com hem pogut entendre a la seva intervenció. També hi ha persones nacionals que fan ocupacions delinqüencials i ocupacions que perjudiquen la convivència. I això no ha quedat del tot clar en la seva intervenció. Hi ha canvis que s'estan proposant a nivell legislatiu i que estan rebent el tràmit adequat en el Congrés per poder fer el debat amb tranquil·litat sobre aquesta qüestió. Fora l'alarmisme i fora, si rigui, m'és igual que rigui. Té tot el dret a riure's, però no és per riure's aquest problema. És un problema real que tenim com a societat i que l'hem de poder abordar amb seriositat. I la seriositat passa per actuar amb contundència davant l'activitat delictiva, respectar els procediments judicials, dotar el Poder Judicial dels mitjans necessaris per poder actuar en contundència i fer les investigacions amb més diligències, ampliar el cos de Mossos d'Esquadra per poder fer també aquesta feina de forma adequada i, sobretot, no estigmatitzar a la població vulnerable. Perquè això està fora de lloc d'un debat seriós que vulgui resoldre el problema que hi ha al darrere real d'aquest tema, que és un problema d'accés a l'habitatge per les persones que tenen més risc d'exclusió. I no es pot barrejar aquest tema de cap de les maneres amb l'activitat delinqüencial associada a les ocupacions, que és la que jo, quan era alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, combatia. I, per cert, vaig tenir al costat, en aquell moment, el Departament d'Interior i també el conseller Elena. I les coses s'han de dir com són. Canvis legislatius per ser més diligents davant de les ocupacions dels delinqüents, totalment d'acord. Més mitjans policials per fer-ho de la forma adequada, totalment d'acord. Respostes per a les persones vulnerables perquè tinguin un habitatge digne, que puguin pagar i puguin tenir un projecte de vida aquí a Catalunya com es mereixen, també. Però aquest és un debat que, si s'enfoca amb una mirada sesgada, no trobarem solucions. Al contrari, assenyalarem i estigmatitzarem a moltes persones que res tenen a veure amb la delinqüència i clamen respostes de les administracions públiques davant la vulnerabilitat.
Tot seguit, per fer la rèplica, té la paraula el diputat senyor Sergio Macián de Gref. Bien, gracias, presidente. En este pleno se han presentado dos interpelaciones sobre el tema de la ocupación y comienzan a verse tímidas iniciativas de otras formaciones políticas para combatir esta lacra de la ocupación. Y es que las cosas han cambiado mucho desde que en la pasada legislatura Vox prácticamente estuviera sola en la defensa de las víctimas de la ocupación y de la propiedad privada. Aún recuerdo cuando Vox presentó la primera interpelación, ¿verdad?, sobre ocupación ilegal en la pasada legislatura y tuvimos que oír a la diputada Najat Driouech, de Esquerra Republicana, decirnos que nuestra interpelación era una defensa del hombre rico y blanco. En fin, a mí me entró la risa y le dije aquello de que el rico y blanco era el pan Bimbo. Pero es increíble que un partido, ¿verdad?, como Esquerra Republicana, que en la legislatura anterior firmó un acuerdo de legislatura con la CUP, con aquellos que ocupan y defienden la ocupación ilegal, nos venga a decir a nosotros, en fin, qué es defender a las víctimas de la ocupación ilegal. Ha habido que picar mucha piedra para comenzar a revertir este estado de opinión pública absolutamente intoxicada por la izquierda, un marco mental que también han comprado desde Junts. Y mire, cuando hablamos de ocupación ilegal hablamos, consellera, de acceso a la vivienda. Y efectivamente, decía usted que tenemos un problema con el acceso a la vivienda. Y es verdad, porque si ustedes no paran de importar a millones de extranjeros que se creen con derecho a tener una vivienda en Cataluña, pues vamos listos. Mire, yo le tengo que decir una cosa, los catalanes no estamos obligados a ponerle una vivienda a todo aquel que venga de forma ilegal a Cataluña. No estamos obligados a ponerle una vivienda al imán de Salt. Y mire, el problema del acceso a la vivienda, ustedes no lo pueden trasladar desde la Administración a los propietarios, no pueden cargar la obligación de facilitar soluciones habitacionales a las espaldas de los particulares, que es lo que usted acaba de defender desde este atril. Sí, señora consejera, es lo que acaba de hacer usted. Y mire, en muchos casos, esas son familias vulnerables y ancianos que tienen una vivienda puesta en alquiler para tener un ingreso adicional con el que subsistir y que la ocupación les arrebata. Y este drama se ha incrementado mucho más con la promulgación de la Ley 12/23 por el derecho a la vivienda, cuya disposición final quinta, por cierto, consagra y normaliza la inquiocupación. En cuanto al empadronamiento, solamente le daré un apunte. El Tribunal Constitucional, también usted lo sabe, requiere que exista algún tipo de título habilitante para ocupar una vivienda, ¿verdad?, o tener derecho a ocupar una vivienda. El empadronamiento no se puede utilizar como un fraude de ley, que es lo que los comunes defienden. Oigan, llegaron a haber 17.000 personas empadronadas en un piso de la Avenida Meridiana. Si eso no es un fraude de ley en beneficio de aquellos que acaban de llegar de forma ilegal, me tendrán ustedes lo que significa. Y miren, para más INRI, a la vista de la inexistente, ¿verdad?, protección legal de la propiedad privada frente a la ocupación ilegal, que se hace tanto desde el Gobierno socialista de la Nación como desde los sucesivos gobiernos de la Generalitat, tenemos que adoptar medidas para combatir esta lacra desde una doble vertiente. Desde una vertiente penal, endureciendo las penas por usurpación y dotando a las fuerzas y cuerpos de seguridad de mayores medios en la lucha contra el fenómeno de la ocupación ilegal, y civil, agilizando los procesos de desahucio de ocupas y ampliando el objeto como los sujetos amparados bajo este procedimiento más rápido de recuperación de inmuebles que existe en la Ley de Enjuiciamiento Civil. En la moción, señora consejera, le concretaremos medidas, pero hay una fundamental que no obliga a modificar ni una coma de ninguna ley, que es dotar a los Mossos y a las policías locales del respaldo jurídico y político y de criterios claros para hacer su trabajo. De nada sirve aumentar la plantilla de Mossos d'Esquadra, algo de lo que usted siempre que sale a este atril se vanagloria con razón, pero si a esos Mossos d'Esquadra no se les dota de la cobertura jurídica y de seguridad necesaria para actuar. Aprobar un protocolo claro de actuación a los Mossos d'Esquadra con un parámetro temporal definido de actuación, porque no podemos permitir que a las víctimas de la ocupación, ¿verdad?, los Mossos les digan que acaban de recibir un aviso pero que no pueden hacer nada. ¿Usted sabe la sensación de impotencia que genera tanto en las víctimas como en los agentes? En definitiva, hay que combatir la ocupación ilegal con la máxima determinación política que no hemos visto en ninguno de los gobiernos que le precede, ni, por desgracia, en el que usted preside la Consejería de Interior. Y hay que, como digo, combatir la ocupación ilegal tanto frente al que pega la patada en la puerta, contra quien los Mossos deben poder actuar con la absoluta celeridad y rapidez,
como también contra el que sustituye la patada en la puerta, como antes decía, por un contrato falso de alquiler y no paga ni siquiera la primera mensualidad, lo que se conoce como los inquiocupas. Por tanto, mire, la ocupación hace daño, y se lo voy a decir, señora consejera, a la gente trabajadora, a la que se le está robando el fruto de su trabajo, su ahorro y su esfuerzo en adquirir una propiedad y pagar una casa. También hace daño a nuestros barrios y a nuestros pueblos, generando delincuencia, inseguridad y problemas graves de convivencia. Y también hace mucho daño, señora consejera, a las instituciones, provocando pérdida de confianza en la gente al ver cómo los políticos como usted, que nos gobiernan, olvidan a las víctimas y protegen a los delincuentes. Muchas gracias. Per fer la rèplica té la paraula la consellera d'Interior i Seguretat Pública. Sap què passa, diputat? Que, per sort, tenim un sistema democràtic millorable que no permetria que cap conseller o consellera, sota el seu criteri, pogués perjudicar els interessos dels veïns i veïnes, com vostè acaba de dir al finalitzar la seva intervenció que fa l'actual consellera. Miris, els Mossos d'Esquadra, i això vostè ho sap tan bé com jo, davant del delicte flagrant d'ocupació i d'usurpació d'un bé immoble, no necessiten cap canvi de llei. Poden actuar de manera immediata. Per tant, de manera immediata. Per tant, el petit propietari al que vostè feia referència, la senyora que té el seu pis llogat per pagar-se la pensió, o el senyor o la senyora que té el seu pis llogat per poder-se pagar la residència on el tenen tutelat, automàticament es pot actuar per flagrància davant d'aquesta ocupació. I això és així, perquè el sistema protegeix la intervenció dels Mossos d'Esquadra. El que sí que vostè ha de tenir present, i no ho ha remarcat en la seva segona intervenció, que sembla ser que no m'ha escoltat prou bé, que hi ha un 61,8%, podem arrodonir el 62% de les ocupacions que s'estan produint en habitatges que no tenen ús o estan en construcció i que són un greu problema per la convivència. Jo li he reconegut perquè és en aquest tipus d'habitatge on, malauradament, es poden dur a terme i es duen a terme activitats delinqüencials. I aquí, tot el que avanci el sistema legislatiu per poder actuar en contundència davant d'aquest tipus d'ocupació, perfecte. I els Mossos estaran avalats per fer-ho. I quan hi hagi al darrere una situació de vulnerabilitat, i ho he dit, i vostè també ho ha tergiversat, és l'administració pública, no els propietaris, els que han de donar una solució a aquella situació de vulnerabilitat. Per això el govern està treballant en polítiques per impulsar l'habitatge, que és una part de la intervenció que no hauria de fer jo, sinó la consellera de Territori, però li avanço. Per això li deia que aquest és un fenomen complex. Per això li deia que aquest no és un fenomen que es pugui abordar només des de la perspectiva policial. Ni aquest ni cap, dels que ens afecten com a societat. Però estem parlant de les ocupacions. Per tant, habitatges de petits propietaris, la llei actual dona marge per poder actuar. I així actua la policia, i així actuen els Mossos d'Esquadra, i així actuen les policies locals. I cada cop de manera més coordinada, més eficient i més eficaç. I li puc garantir. Ara bé, també hem de tenir en compte que hi ha molt poques ocupacions de persones vulnerables que donin problemes. I aquestes no seran les prioritats del Departament d'Interior. Mentre no tinguem una solució com a govern i com a país davant la situació d'emergència habitacional. Em puc comprometre davant de vostè que lluitarem amb tota la força de la llei i de les modificacions si es produeixen contra les ocupacions delinqüencials i delictives, però també amb la mateixa responsabilitat la demano que no barregi les coses, perquè això té conseqüències molt negatives sobre la població que ha vingut aquí a Catalunya a fer-la millor i a fer-la més rica. Perquè molta gent de Santa Coloma, els meus veïns i les meves veïnes, no han nascut a Catalunya. Van néixer en èpoques passades a altres indrets d'Espanya i a dia d'avui en altres continents, però treballen, són dignes, s'esforcen per millorar la ciutat, participen de les nostres festes, participen en les associacions de veïns i ningú els hi posa un pis gratis. Se'l guanyen
treballant i contribuint a millorar el producte interior brut del nostre país. I crec que es mereixen un respecte. I crec que no es mereixen determinats comentaris vinculats a un tema molt preocupant, que són les ocupacions delinqüencials i delictives. Aquí, el pes del Departament d'Interior i del Govern serà el que diu sempre el president: no hi ha impunitat.